Búnker. ...1894, Pittsburgh, Pennsilvània, als Estats Units d'Amèrica. La revolució industrial està transformant Amèrica i la ciutat de Pittsburgh s'ha convertit en una de les més importants. Pels carrers bruts i atrafegats de la ciutat hi ronda Levin Beers, un jovenet de mirada pura i brillant. Però, aviam, aquest digue'm. Inici de guió em sona molt. Sí. Està reaprofitat o no? Digue-m'ho, no m'enfadaré pas. No del tot. Només al principi. Ho hem fet perquè els inicis del nostre protagonista d'avui són ben iguals que els d'en Henry Clay Freak, el primer capítol de la tercera temporada. No me'n recordo pas de res, jo. En Henry? Què? En Henry Clay no sé Freak, qui és, no sé qui multimilionari és. De la SER que va comprar una presa i que va inundar un poble, sí, no te'n recordes? Sí, senyor, ara sí. Hòstia, com la va liar. Que va comprar bitllets pel Titanic i al final no hi va pujar perquè la seva dona s'havia fet una fractura. Bon malparit aquest, eh? Sí. Hòstia. Doncs entre en Henry Clay Freak i el nostre protagonista d'avui hi ha moltes similituds. Per exemple, l'edat. La història també comença quan Levin Byers té 14 anys. I la SER, el de la SER, la família de Levin, també s'ha fet rica gràcies a la SER. O sigui, què collons passa? A Pittsburgh hi ha molt de SER. Molt de SER, molt de SER. Bueno, l'equip de futbol són els Steelers, eh? Els Steelers de la SER. De Pittsburgh, eh? Sí, sí, els de la SER. En aquest cas, el mèrit de la fortuna familiar és del pare, el fundador de la Girard Iron Company. Val. Una de les explotacions més importants d'Amèrica. Endavant. Guita, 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 guita. Guita. Cèntims, cèntims, cèntims. Acero, acero. Acero, massa acero. Massa acero. Levin sap que té el futur assegurat i es dedica a viure la bona vida. El nano és un gandulàs i el seu expedient acadèmic ho demostra. Resulta que Levin està estudiant a la universitat perquè això li permet tenir llicència per jugar a golf. Perdona? Si no fos per aquesta llicència, ja faria dies que hauria deixat els estudis. Home, pot fer carrera jugant a golf, eh? Mira, això és el que pensa ell també. Ah, em dedicaré al golf. Però la veritat és que el nano és bastant dolent. Ai... Quasi, quasi. Ha anat a l'aigua, va, que, a buscar-la. Ah, que no havia d'anar a l'aigua. No, al forat, al forat. També seria divertit aquest esport, eh? Està bé. Sort que a casa tenen diners i li poden pagar les pilotes que Levin perd. També poden pagar un professor de golf que li faci classes particulars. Amb el temps, el jove Evan millora la seva tècnica golfística. Bueno, menys... Quin desastre! Ja no ha caigut a l'aigua. És veritat, és veritat. Després de moltes classes privades i molts diners gastats, el nostre amic sí que arriba a tenir un bon nivell. Quan el nano té 20 anys, guanya el seu primer trofeu. Que guanya un gran slam o què? No ben bé, no. Guanya el torneig de la universitat on estudia. Home, molt bé. Trobo que per la santíssima castanya que li ha cardat ha entrat prou suau, eh? Sí, sí. És que era molt lluny el forat. Ha frenat de cop, eh? És el de... Quina merda, el trofeu de la universitat, bueno, no? Això em passava que guanyaria un trofeu ben petit, no, aquell, no? A poc a poc, Jair, no es pot començar a dalt de tot. Fa una pàgina, fotia les pilotes a dins l'aigua. Ara ja guanya un trofeu. És veritat, és veritat, és veritat, és veritat, és veritat. Levin continua millorant i l'any següent queda segon al torneig amateur dels Estats Units. Segon a un torneig amateur? Sí, sí. Bueno. És una posició que repetirà un parell de vegades. Sembla que al primer lloc se li resisteix. És l'any 1906 quan aconsegueix pujar al graó més alt del podi. Ara sí, Levin guanya el campionat amateur de golf dels Estats Units. Bravo, Evan! Evan se llamava? Sí. És un campionat d'aficionats, jo em sap greu, però hem vingut aquí a veure coses grosses. Bueno, doncs faríem bé de celebrar-ho perquè aquest campionat amateur serà el cim de la seva carrera com a golfista. No fotis, Pello. Bueno, noi, no arriba més lluny. Un cop es llicencia a la universitat, abandona la carrera esportiva per anar a treballar a l'empresa del seu pare. Ah, pensava que fèiem el búnquer d'un golfista, que començava molt malament, sí. Història de superació... D'un altre tipus de golfista. Aviam. Sí. Tota la carrera esportiva de Levin es redueix al que us hem explicat. Amb 26 anys posa una mica de seny i se'n va a treballar a la fàbrica de SER. Una fàbrica de SER, és que ja el nom, ja sé que m'hi faré mal. Sí, sí, sí. És que tot talla, eh? Tot o crema, talla. O crema tot o talla. Tot talla o crema. És que no pots... Què diries? No, res, tallar-te. Abans que cremar-te. Sí. No sé.
A la fàbrica ben bé no hi va, se'n va a treballar als despatxos de la fàbrica. Allà dalt, allò que veus. Mira, el fill del jefe, el que va intentar jugar golf. Allà el teniu. La planta on hi ha els obrers no la pensa ni trepitjar. Es converteix en la mà dreta del pare. Tard o d'hora, l'Evan Bayer serà l'hereu. El nostre amic s'encarrega de viatjar arreu del país per fer negocis. És un noi carismàtic, que té facilitat per les relacions públiques. Tots els que juguen a golf tenen certa facilitat per les relacions públiques. Però què deu ser? No sé. Als tenistes no els hi passa, això. No. Passen els anys i l'Evan va guanyant pes a l'empresa. Cada cop tanca acords més importants. Quan el pare de l'Evan decideix jubilar-se i posa el seu fill al capdavant, tothom hi està d'acord. El nano és una mica senyoret, però fa bé la seva feina. Val. Ara que és l'amo i el senyor de la fàbrica, l'Evan es pren seriosament el seu càrrec. Penca més que mai. Calma, que al final fotrà un pet, eh? Bueno, ja ha passat. Sí. El poc temps lliure que li queda el destina a cuidar-se i a fer esport. Tenis, golf, esports que practiquen els snobs com ell. Sí, no se'n va a remar a l'estany, eh? No. Ens plantem als anys 20. Com que l'Evan sempre ha sigut una persona que això de suar no li ha agradat gaire, ara que té una certa edat ha decidit deixar de fer esport per seure entre el públic. S'ha cansat de jugar golf, eh? Ojo, eh? També... És que, clar, el cotxet aquell amunt i avall també cansa. Oh, jo, tu, ja tinc una edat que he de frenar una mica, no? Voreja els 50 anys i ara li agrada més anar a veure els esdeveniments esportius com un simple espectador que no pas practicar-los. Jo, perdona, però la biografia aquesta està relacionada amb l'esport? Serà un entrenador famós? No, pot ser esportista? Res relacionat amb l'esport. De fet, el nostre amic seria una persona anònima si no fos per una cosa que li passarà d'aquí ben poc. O sigui, que portem sis pàgines de palla. No és palla, Jair, són sis pàgines de context. No, context, no, sis pàgines de palla. Espero que li passi alguna cosa ben parida. Sí. Què? Ja li passa. Li passa un fet bastant gros. Però és bo o dolent? Aviam. És bo o dolent? És terrible. Sí que s'ha de complicar la cosa. Una de les cites esportives que a l'Evan sempre li agrada assistir és el partit de futbol americà que enfronta els equips universitaris de Harvard i de Yale. Seguim amb els esports, encara? Hi ha més palla? No. Moment. Aviam. Ara ve lo gros. L'any 1927, l'Evan assisteix al partit. El seu estimat Yale està apallissant el seu rival per 14-0. Després del partit, ell i els altres simpatitzants de Yale se'n van a un bar a celebrar la victòria. Le hemos metido 14, ¿eh? ¡Vaya paliza, loco! Acaben les celebracions i l'Evan se'n torna cap a l'estació. Puja el tren i se'n va directe cap al seu vagó particular. Li queda un viatge llarg fins a casa, a Pittsburgh. Vagó particular, eh? Sí. Això sí que és de ric. És de ser molt ric, eh? Molt. El teu propi vagó. El teu propi vagó, perquè tu em dius la Taylor Swift va amb jet privat. Sí, sí, però té un vagó per ella sola, el tren? No. No el té? No. I tothom sap que si pots triar entre un tren i un avió, vas amb tren. Sempre de la vida. L'avió és de pobres. L'avió és de lo més pobre que hi ha. Vas home, allà enxubat, home, suant com una truja. Perdona, és que jo vaig anar amb avió no fa gaire, que és una cosa que detesto, sí. I vaig seure allà i em van fer posar el cinturó i vaig dir, però si és que no em puc moure. No. El cinturó, què farà aquest cinturó? No farà per res. Si, és que no, si encara que vulgui no em puc ni aixecar per anar al lavabo. No puc, tinc un gordo davant, un gordo darrere. I una noia al costat molt mal educada. Sí! Se'm va seure una tia... Sempre toca. Ah, sembla una tia més idiota, d'aquests que van de professionals d'anar amb l'avió, que ja ui, saben tot de què va. Escolti, i que tu estàs nerviosat perquè és una cosa que fas un cop cada 5 o 6 anys i sempre no ho tens tot controlat. Si no estàs nerviós a un avió és que alguna cosa has fet malament. I van aquests que arriben a última hora ja, que s'ho saben tot, sí, que no miren ni els auxilis, que quan passi alguna cosa el d'allò que ell li posarà sa mare, després vine'm a demanar ajuda després. Estaves mirant el mòbil quan explicava, eh? On són les sortides d'emergència? Si t'ho pregunto ara què? Ara què? Eh? Pues jo ho sé i tu no, idiota. T'aguantes. Perquè jo estava mirant. Ara, com acabis perdut als Andes, de poca servei de sortir d'emergència. No, però me la menjo amb ella, la idiota aquella. Va abans el tren que l'avió. Estàvem amb un tren. L'avió és de pobres. El nostre amic acaba de celebrar la victòria del seu equip, està molt content. I aquesta música de què és? Bueno, d'anar en tren. Hòstia!
al seu vagó particular i té una llitera on decideix estirar-se una estona perquè, bueno, va borratxo, acaba de fer la celebració de la victòria del seu equip. Sí, bueno, compte a pujar en una llitera si vas torrat. Sí, no és fàcil. No ho recomanen, sempre la de baix. Al cap d'una horeta, quan l'Even fa estona que està dormint la mona, sent un soroll molt fort seguit d'una sotregada enorme. El tren ha frenat de cop i l'Even no sap què passa. Com que s'ha posat nerviós i va mig borratxo, es fot de cap en intentar baixar de la llitera. Ai, ai! Ai, que s'ha trencat coll i barres. Tranquils, tranquils. Paraplègic. L'Even és viu, és viu, és viu, és viu. Ha caigut malament, això sí, i s'ha trencat el braç. Bueno. L'Even torna a casa amb el braç enguixat i durant unes quantes setmanes és incapaç de poder dormir per culpa del dolor. És aquesta la gran tragèdia? El fet terrible que havia de patir? La musiqueta aquella del Silent Hill? Que li fa mal, li fa mal el braç. Un braç trencat? Li fa mal. Te l'has trencat tu? Moltes vegades. Sí que fa mal, sí. Com que té diners de sobres, comença una ruta per totes les consultes mèdiques. Ni les pomades ni els ungüents poden solucionar-li el dolor. Passen unes quantes setmanes i el seu braç continua igual de fotut. Finalment, l'Even troba un doctor que assegura tenir el remei ideal per solucionar-li el problema. Li recepta un medicament molt innovador, un producte que està a punt de revolucionar el món de la medicina. És el Raditor. El Raditor. El Raditor. Que és com el reflex. Sí, és un miqueta més fort que el reflex. Val. El mal de braç, eh? El Raditor. Sí que és nom d'empresa. Sí. És un medicament que ha patentat en William Bailey, un metge que va estudiar a Harvard. Ah, doncs fa molt bona pinta. Sí, home. Home, un tio de Harvard? Home, ojo. Bon medicament. Sí. Allà en va estudiar a Harvard, però va deixar els estudis a mitges perquè tenia més interès a guanyar diners fàcils que en acabar la carrera. Però bueno, no passa res. En aquests moments, el Raditor s'ha de dir que no té cap mena de certificat de qualitat, eh? El seu inventor està pagant comissions als metges perquè receptin el producte als pacients. Com? Abans hi havia metges receptant medicaments només per cobrar comissions? Això es passava abans. Això, per sort, que ara ja no passa. Verge santa. El Raditor. Sí? És un producte molt car. Ah. Pensat per la gent rica. Receptar-lo als pacients surt molt a compte. Els doctors s'emporten un bon pessic. Per cada ampolla que es ven, el metge s'embutxaca $1 de l'època. Home, si funciona, ben pagats, tu. Sí, sí, sí. Aquí no hem d'escatimar medicaments. I tant, home. El problema és aquest, eh? Si funciona, que... Ai. El Raditor... Ai, que és aigua amb sucre. Ojalà. Que és... Què? Eh? Que és placebo. Sí. I tant és, placebo, sí. És... Que és homeopatia. Veiem... S'ha de dir que fa efecte. Sí. Fa efecte, sí que fa efecte. Fa molt efecte. Quan ho veus, sobretot, després. Fa bastant efecte. Ah, perquè es pren, això. Potser fa massa efecte i tot. El Raditor és una barreja d'aigua i radi. És un producte altament radioactiu. L'Even decideix fer-ne una comanda grossa perquè li surti més bé de preu. Si em fots preu, me quedo un palet, tu. I el repartidor... Si veus que el repartidor ve amb escafandre, malament. Comença el tractament. L'Even s'ha de prendre una ampolla de Raditor cada dia. Bueno. Una ampolla! Una ampolla d'aigua radioactiva cada dia. Al dia! Bueno, si té gust de maduixa, tu, jo què sé. Però... És la dosi recomanable, segons el seu inventor. Però com que l'Even no té paciència per aquestes coses, decideix augmentar la dosi. Es pren 3 ampolletes de Raditor al dia. Home, li passaran tots els mals. I tant que sí. El braç trencat li ha deixat de fer mal. Què dius ara? Perfecte. També nota que gràcies al medicament té més energia i més vitalitat que mai. Ostres. Passen els mesos i el braç es cura perfectament. L'Even, gràcies a l'ajuda del Raditor, torna a fer esport. Qui ho hauria de dir, tu? El Raditor li ha tornat l'energia que tenia quan era jove. Ostres. El Raditor. Estic per fer pedido ja, eh? Home. Home, suposo que encara deu ser legal, això. Segur que sí. Ara busco a l'Amazon a veure si ho tenen. Han passat 3 anys i l'Even s'ha tornat un addicte al medicament. 3 anys? Se'l pren cada dia, tu. Ostres. Durant 3 anys, cada dia, 3 ampolletes. Catacrac, catacrac, catacrac. Al final, el cos és savi. Sí. Al final t'ho accepta tot, eh? Exacte. Com qui es pren el suplement de vitamina C, doncs ell es fot el Raditor. Sempre que té una mica de molèstia a l'estómac o li fa mal un genoll, Raditor. Vinga.
si quan vas a dormir la panxa et fa aquest soroll, a veure... Ja. Igual digue-li al metge. Sí, sí, amb un altre metge, poder. Amb un altre, sí, perquè si t'ho pren més Raditor. És veritat que fa temps que té mal de cap i marejos. Ah. Uns problemes que el Raditor no aconsegueix eliminar. També s'adona que últimament li sagnen una mica les genives, ah, saps? Bueno, no bueno, passa res. Ja ha passat a tots. Ha passat a tots. Ja es fregues més fort, sí, i escups una mica de sang. Ja està. No té per què ser el Raditor. La geniva és delicada, no, home, no. Ell ho interpreta com un fet normal per a algú que ha superat la cinquantena. Vull dir, ja ho sabeu, tots els que teniu més de 50 anys aneu traient sang per la boca, no? Sang per la boca, no, és el més normal de món és vomitar una mica de sang al dia. Ell creu que no té cap relació això amb el medicament que pren. El mal de cap augmenta i l'Eben s'adona que potser és el medicament el causant del problema. Ah, amic! Potser està caducat, pensa ell. Ah, calla, que no siguis... No sé si caduca el radi. No sé. Bueno, llença els vells i demana un palet nou. Igual. Clar. Deixarà de prendre el medicament durant una temporada. Quan es posa a fer càlcul, s'adona que s'ha pres vora de 1.500 dosis de Raditor. A veure, que jo no sóc metge, eh? No, i el també s'hauria de veure. Que li va resultar tampoc. S'hauria de veure la concentració de radi que té. Si és poqueta, al final és aigua. Sí. Els següents anys de l'Eben són un drama. La radioactivitat que ha ingerit li provoca càncers a la majoria d'òrgans. El càncer més agressiu el té als ossos. L'any 1931 els efectes comencen a ser visibles a simple vista. Al nostre amic li comencen a caure les dents. Una mica Raditor? Sí. I estàs com... Canvia de pasta. Sí, és la pasta de dents, això. La radiació li ha afectat els teixits de la boca. Se li està desfent la mandíbula i li apareixen perforacions cranials. Déu meu! La carn de la boca es comença a podrir i als metges no els queda altre remei que extirpar-li la part inferior de la cara. Li amputen la mandíbula. Hosti, nano, ha de fotre un goig? Ah, això és nou, eh? Ostres! Mira, t'explico. Tallarem mitja cara. Per la part de la boca cap avall? Sí. Fora. Te quedarà la part de dalt de la boca. Que per mossegar és complicat, eh? Sí. A veure. Bueno. És de mal fer. Sí, tu veus un tio cardant-se un bistec així i... Les cabres ho fan, eh? Només amb la part de dalt? Sí, no tenen dents. Només amb a dalt. A baix, perdó. A baix, eh? Sí, hem de fer tot el moviment aquell, eh? Però aquest és que no té baix. Què has de fer? No, res. Fica-li un paper pinotxo a baix. El físic és un pèl difícil d'imaginar. Ah, sí? La intervenció té un procés de recuperació tan dolorós com innecessari. Li reconstrueixen la mandíbula com poden, però la col·lecció de càncers del nostre protagonista l'acaba matant al cap de poques setmanes. L'Eben mor als 51 anys. 4 anys després d'iniciar el tractament amb Raditor. Com que l'Eben és ple de radioactivitat, l'enterren en un taüt de plom, segellat per tot arreu i ruixat amb lleixiu. Ostres, tu, i el funeral ha de ser maco, eh? Amb americanes de plom, tot Cristo. I ulleres. Es pot veure el mort? No, millor que no. Millor que no. Bueno, posis aquesta màscara de soldador. La seva mort provoca la retirada del Raditor, un producte que fins llavors s'anunciava com un producte capaç de ressuscitar els morts. La mare que em va parir, sí, i no sé... Digues. Si tenim foto... Sí, vàries. Però quines... Ah, sí? Tinc vàries fotos. Aviam, què tenim? Aviam, sou dels que escolteu el programa al cotxe, val la pena parar un moment per veure les imatges. La primera és de quan jugava a golf? La primera és de una persona que no ha pres mai Raditor. Val. Una persona sense Raditor. Això és l'abans, diguéssim. Molt bé. Bona mandíbula. Bona mandíbula, més a més. Sí. Eh? Abans del Raditor, sí. Si us sembla, podem anar al després de tot? Després de l'operació, de tot, eh? Després... Sí, jo aniria primer després i em guardaria pel final el mentre prenia el Raditor. Val, d'acord, vinga. Ara hem vist l'abans, anem a veure el després. Així és quan això li van arreglar. Home, aquí és amb la mandíbula arreglada. Bueno, aviam, sí que li ha quedat la mandíbula rara. Sí que és raro, sí. I ara veurem la imatge de mentre prenia el Raditor. Aviam, aquí el teniu. Sí que és com me l'imaginava. No, silenci absolut, eh? No han pogut reaccionar, eh? L'estampa és de traje i mocador. Sembla un senyor que l'hagi dibuixat un nen. Sí, sí.
Sí, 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 sí. Amb la boca oberta. És terrible, és terrible. És terrible. És terrible. Bueno, és per posar en dubte el raditor. És sí, per sí. posar-lo... Mira, tu poses això als paquets de tabaco sí. i no fuma mai més ningú, eh? No, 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 no. No, no. Vale, vale, vale. Hosti, tu, la cara és de sorpresa. Deia. Déu-n'hi-do. Bueno, aviam, ell no ha fet res. No, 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 no estem fent la biografia del metge, no, eh? Recordeu. Ni del producte. No. No, no. No. Liebenbayers, què en penseu? És digne d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Però què feu? Pobre nano! Però... els hi ha fet tanta angúnia. Els hi ha fet angúnia, no el volen. Sí, no el volen per res. Però si ell no va fer res dolent. No va fer res. Era molt dolent jugant a golf, ja era, està. Era dolent jugant a golf, es va... Tenia molta pasta, diuen. Tenia molta pasta, eh? Mira, home. Si no hagués sigut tan ric, no hagués pogut comprar el raditor, eh? Mira, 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 l'avarícia de... l'avarícia del ric. Del ric. Ah, jo em prendré això, que és més bo que l'altre. Doncs mira, no. Doncs l'home sense mandíbula que no entra. No entra al búnquer! Fuera! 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 Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Torololó! Rossell, per què no l'han deixat entrar al búnquer? És que no m'ho explico, ah? No m'ho explico. Ah. Una sola persona, mira, ja diu, jo tampoc m'ho explico. No, no, hi ha una sola persona que ha votat que és farmacèutica. Verd. És farmacèutica. Tens, tens, Desiré, tens raditor a la farmàcia, no? Ja no hi ha res radioactiu que puguis agafar a la farmàcia? No pots comprar alguna cosa, ideu, bé, no? Sí, la farmàcia... Hi ha citotòxiques, hi ha coses que són citotòxiques. Ah, mira, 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 hi ha coses que són... I la medicació hospitalària. Sí, perquè això no la tenim a la farmàcia. Però quan la venen a portar... Ah, mira. Hi ha gent que ve, hi ha gent que ve amb el neoprè a portar-te... coses a la farmàcia. Tanto, eh? Tanto curiós. Va, a veure, tinc més coses, eh? Aviam. Aviam. Tenim molt clar que més el radi... Més fotos no, eh, Neus? No, no, cal. Sisplau, ja n'hi ha prou. Tenim molt clar que el radi és molt i molt tòxic. És molt ara, tòxic. Clar, anem aquí tots, home, era evident. Sí. Bueno, clar, però se sabia en el seu moment. Abans, radi, a mi em diuen radi... I... Endavant. No, endavant amb el radi. Endavant amb el radi. Ara, quan veus que l'ampolleta brilla, dius, no sé bueno, si m'ho bueno, diré. Que divertit, penses. Divertit, és veritat, vaig a pintar-me la cara. A veure, després de la mort de Marie Curie, sí que després van dir, oh, bueno, poder... Cuidado, sí, aquesta senyora exacte. Que li ha passat. Però clar, abans no sabia, per tant, endavant amb el radi. Endavant amb el radi. De fet, la premsa va pintar el radi com a salvació de moltes patologies. Sí. Les revistes de principi de segle difonien reportatges sobre les múltiples utilitats que tenia, d'acord? S'utilitzava en el camp de la terapèutica, d'acord? També per malalties mentals. Bé. Val. No sé, qualsevol cosa que... Ah, sí, sí, per radi, molt bé. Sí. I fins i tot per la impotència masculina. Què perfecte. Dius ara? Mm. Sí. No hi ha res que no s'hagi provat, per la no, impotència masculina. No, per això sempre hi ha... El radi, podies... Home, què passa? Podies sucar la titola, allà? I fer llum a la foscor. I fer llum a la foscor, que divertit. Va, que te la poso. On té? On té? Aquí! Pep. No sé, bueno. Home, un bon joc curiós. És un joc curiós. Sí, curiós. Sí, sí, sí. És un joc curiós, sí. Sí, sí, sí. Era tan prestigiós que fins i tot una cantant va decidir escollir el seu nom com a nom artístic. Radi? Sí, estava, bueno, estava segura que això ajudaria a guanyar molts més fans. Es tractava de la sevillana Emília Montserrat. La sevillana? Sevillana, sevillana espera, Emília que és molta, Montserrat. És molta informació, Neus. Sí, sí, ja ho sé. Emília Montserrat. Sí, és una sevillana. Emília Montserrat, era una que sevillana. Que es va fenomenar la Ràdium. Déu meu. I això era cosa bona, eh? Com si tu diguessis el càncer. Fixa't. La Ràdium. És un nom d'artista, però d'anar al Festival de Benidorm, eh? És veritat. Emília Montserrat. Estava buscant la senyora perquè... Ara t'ha llamat. T'ha frapat, això. T'ha llamat una mica, l'Emília Montserrat. No acabo de trobar-la. No, trobes? Existeix, eh? No pateixis, ho he buscat. Sí, sí, sí. No, home, segur. Bueno, i és que la gent manipulava el radi com qui juga pilota. Això, un exemple, en són 6 dones treballadores de la fàbrica de la United States Radium Corporation, que es dedicaven a pintar les esferes del rellotge de pulsera, sabeu? Sí. Amb el radi, perquè així eren luminescents i brillaven la foscor. Clar, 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 i així els soldats després, a quina hora és? Quedem als 10, sé què? I ho veies tot sempre. Nit, clar, sempre. He trobat un pòster de l'Emília Montserrat. Eh? Ah, veus? La Ràdium, eh? Sí, la Ràdium. Notable i cupletista i ballarina. Sí, sí, només sí. Notable, no excel·lente. Eh? Ah, notable. No, no, no. Vestuario lujoso oh. i artística presentación. Juventud i belleza. Tot, ho tenia tot. Ja anirem, tot. A la Ràdium.
Bé, doncs al·lucinareu, perquè la precaució era inexistent per a aquestes dones. Clar. De manera que pintaven les esferes del rellotge sense cap protecció. És més, van morir al cap de poc temps a causa d'una pràctica molt comuna en la seva feina. D'acord? Ara vindrà la pregunta. Guaita. Pregunta anirà per la gent de Barcelona, aquí sí, davant. Sí. Per quina raó van morir les 6 dones de la fàbrica que manipulaven radi? Aviam. Opció A. Perquè s'untaven la cara amb radi per poder treballar a les fosques. Mare de Déu. Home, escolta, per veure, reflexa. Clar. Opció B, perquè xuclaven els pinzells per mantenir-los afilats. Déu meu. I opció C, perquè no es rentaven mai les mans. És que... De veritat, eh? No treballeu amb radi, sisplau. Si no, jo crec que és la B. Si un moment ja et dic que no sabia per res. Jo diria la C. Bueno, no sé. Els fills diuen la B, els pares diuen la C. Fins bé, pare, sé. El típic d'estar pintant i fer per mantenir-lo. El típic, no? Aquest artista era... No. La B, també. Vinga, va. La B, va, guanyat. La B. L'Alba, eh? L'Alba, que és estudiant de batxillerat artístic, ha dit allò dels pinzells. Allò típic dels pinzells, ha dit. Sí. Molt bé. Doncs anem a veure si és la B. Molt bé! Molt bé, és allò típic, eh? Home, llepaven radi! Allò que sí, per mantenir els pinzells afilats, doncs xuclaven. Està molt bé, de manera que absorbien el radi per la mucosa bucal. Molt bé. I el radi després anava directe als ossos. Perfecte. I produïa una necrosi de mandíbula. Bueno, que ja sabem què passa. Ja hem vist la foto. Sí, cal dir que la gent de la fàbrica mai va dir que allò fos perillós. I clar, elles fins i tot es pintaven les ungles i les dents per fer broma que... Estic somrient! Ostres! Vinga, seguim, a veure. El radi era molt popular i els anuncis d'aquest element transformat en màgia per la bellesa de la dona era per tot arreu. Podem veure un rètol aquí? A veure. Mira, un anunci. Un anunci, eh? Uita que bé. Radium and Beauty. Un producte que es diu Radior, que no fa gens de por, eh? No passa res, i la dona brilla. Que era com una crema per la cara. Això t'untes pel cos i brilles. Sí. I tot i ser tan famós i semblar que era per tot arreu, la seva producció era molt difícil i un gram de radi va arribar a costar 100.000 dòlars l'any 1921. Déu-n'hi-do, eh? És que el radi no és barat. Tu vols comprar radi? I a part que tens molts problemes perquè Amazon no te'l porta a casa. No. A més, per presumir... Allò per presumir s'ha de patir. Sí, senyora. Devia començar aquí tot. Ostres, sí que s'havia de patir. Però, ei, cap problema. El radi era meravellós, així que, com que la percepció era que podia curar qualsevol malaltia, va estendre's en l'ús de productes ben quotidià. Ficaven radi a tot arreu. Ah, exacte. Pasta de dents. Amb radi. Supositoris. Amb radi. Supositoris amb radi? Hòstia. Això sí que és... Curiós. Pel cul, eh? Sí. Pec. Exacte. El radi, pec. Però encara en podien trobar en altres productes, eh? Mireu, la gent de Sant Feliu de Guíxols em respondrà a la següent pregunta. Ojo, la gent de Sant Feliu, eh? En quin producte es podia trobar radi? Opció A, en preservatius. Opció B, en compreses. Oh. I opció C, amb bastonets per les orelles. Mira, aviam. Per les dones no, perquè no devien pensar per les dones. Ah, les dones no, perquè no devien pensar per les dones. Sí, fa bastanta festa. Sí. Què? Jo crec que sí. Què us sembla? Què creieu? Hem dubtat molt, eh? Jo, la... La, eh? Preservatius. Els preservatius, eh? Anem a veure si és correcte. Molt bé! Correcte! Molt bé. Home, a veure. També et diré que com un espermatozoide en veure el radi, t'asseguro jo que... No! Home, clar. Sí que fa barrera, eh? Sí, es veu que existien els condons impregnats de radi. De radi, eh? Hi ha condons de maduixa, de menta i, per què no, doncs de radi. Us hem de gust de radi. Ja està bé, no queden emprenyades ara, un tumor allà baix que... Es veu que la moda va durar poc i sembla que les vagines i esperis no van haver de patir mutilacions i van caure a terra. La marca era Radium Nutex, d'acord? Veig que això d'ex es fa servir molt. Sí, poses allà. Podeu veure, mira, podeu veure els condons? Tenim aquí... Tenim un anunci. Radium Nutex. Ja es veu que no anem gaire bé. És que ja es veu que fa molta mala pinta, això. Home, però a veure, com a estuig de preservatius, està molt bé comparat amb els que hi ha ara. Home, sí. És amb llauna, això, eh? Sí, és amb llauna. És ben parit, anar amb la llauna a la butxaca, eh? Ah, vull dir que, hòstia... Guaita, Mercè, espera't un moment. No, vull dir que quedem ben protegits. Oh, sí, clar, però et descobreixes la mà ràpid, eh? Manca jo els condons, condons a terra. Sí. Vinga, va, parlant de productes estranys en el món de la cosmètica. De Pura Vita és una empresa de cosmètica que ha revolucionat el mercat amb un producte que treu les arrugues, però que no és cap crema com les que coneixem.
va més enllà. Volen innovar, d'acord? Llavors, mira, la gent del Vendrell, no sé com aneu de cosmètica. Normal, no? Ja, normal. A veure, la pregunta és... Quin és el producte d'aquesta marca que treu arrugues de manera ben diferent a la que coneixem? Opció A, amb tortellinis. Et fots tortellinis per la cara? Noi, això, per treure arrugues. Opció B, bombons de xocolata. Bombons. I opció C, terrossos de sucre. Però això t'ho menges. T'ho menges i sense arrugues. I marxen les arrugues. Ja, una d'aquestes tres coses, te la menges i marxen les arrugues. Sí. Molt bé. Espero que siguin els tortellinis. Espero que siguin els tortellinis. Quina diries? Sí. És més llaminer. Totes les esperances estan ficades en Ramon. Ramon té la responsabilitat de decidir avui. Sí, sí, no, no. Ramon, què? Quina t'agrada, Ramon? Què creieu? Home, per gust la xocolata. Per gust la xocolata. Ah, però és perquè li agraden ella. Però, clar, però no sé si em posaria la cara, m'ho menjaria, no? Sí. No, menjar. Tot és menjar. Home, un tortellini tampoc... Diuen que t'ho menges i et marxen les arrugues. Sí. Què us sembla? Bombons, diuen. Els bombons. Bombons. Pensem, va, bombons. Vinga, tira. A veure. Oh! Ja. 3 de 3, quin públic que tenim avui. Res a veure amb la gent d'ahir. Es veu que... O quina colla galifardeu. Estan fets amb pols de perles i són tan i tan bons, es veu, eh? Tens propietats antienvelliment, antioxidant i antiestrès. Molt bé. Si estàs estressat, bombó de xocolata. Deixeu-vos estar d'arrugues, que ara els telèfons ja te les treuen. Ah, sí? Quan fas fotos. És veritat. Filtro bellezza i avall. Com que l'ha encertat tothom podrà aconseguir el magnífic lot de conserves Ferrer! El pack per fer la calçotada. Encara és època de calçots, sí. 15 de febrer, sí. Si tu vols, pots. Sempre pots. És època si de vols, calçots. Pots. Si vols, pots. Pagant Sant Pere canta. Per qui serà això? Per qui encerti la cançó de la neu. Som-hi! Bona. Home, és catalana, no? Sí. Que no sé com ara diu. Home. Però els de l'última fila sou del Vendrell, no? Sí, no sé com es diu. Els dels Pets. És dels Pets. En Ramon diu que és dels Pets, però com es diu aquesta cançó? Els Genolls Pelats o aquesta? No. No és els Genolls Pelats. Però ha dit els Pets. Ha dit els Pets, va, vinga, va. En Ramon del Vendrell, que ha dit els Pets, la cançó es deia Neus... S'ha acabat. Ja està, s'ha acabat. Correcte. Doncs fort aplaudiment per en Ramon i per la Neus. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Hola, Jair, Neus, Peyu, sóc el Marc de l'Hospitalet. Una cosa, què en fem d'aquesta gent que es fot les botes al tren, que es treu el tàper amb la seva paella, el seu pollastre rostit amb la seva salseta... I comença, només li falta el pitet per menjar-s'ho allà, ho embafarà de tot així, d'olors per tot el tren. Què collons hem de fer amb aquesta gent? Què es pensen? Que són a casa seva, que poden menjar... No ho sé, vull dir, si el vagó està buit o sou dues persones, una a cada banda del vagó, ho puc entendre, però que estiguem apretats i a sobre et fotis a menjar allà al mig, no ho sé, nano, fes-t'ho mirar una mica... Completament d'acord. Totalment. Hi ha gent que es pren el dinar massa en sèrio. No pot ser. Si no pots dinar, avui no em fot un entrepà. Això és veritat. Però clar, hi ha gent que fa vida al tren, amunt i avall, perquè treballen lluny. Gent fent calçotades a l'R3, per favor. Això també és veritat. Clar, si cada dia has d'agafar el tren, et coincides a l'hora de dinar, primer de tot, fes un canvi de vida, perquè això no és saludable. I si no menja pasta, que no tampoc fa tant olor, vull dir, una pasta normal, amb oli, ja ho tens. Bacallà, un tàper de bacallà en samfaina no ha de sortir de casa. El bacallà en samfaina no ha de sortir de casa. Però si tu, per exemple, si tu plegues a les... Imaginem que plegues a les 2 del migdia i has d'agafar el tren i arribes
Catalunya és petita. Sí. Dues horetes. Una hora i mitja, no, no dues hores. No aniràs amb tren de Barcelona a Viella. No, no, no crec. Si no, sí que hauries de canviar de vida. Dues horetes. Que arribis a les... Dues horetes, val. Quatre. O sigui, de dinar a les dues al tren o dinar a les tres, dos quarts de quatre a casa? No triaríeu a casa dos quarts de quatre a les quatre? Jo sí. Menges sí. alguna cosa per picar, que et marxi una mica per matar el coquet, sí. i llavors el tàper aquell a casa. Menges uns bastonets i ja està. Però vaja, això cadascú... No, cadascú que faci el que vulgui. Ara, i les sardines no es fan a casa, eh? Les sardines al bar. Les sardines no s'han de fer enlloc. Ja està, prou, eh? Molta pudor, les sardines. Home... Molta pudor, ah, molta pudor. És un peix que fa molta pudor. Sí, la gent, encara d'unes mariscades a casa que jo no ho entenc. Sí. Jo no ho entenc. Com pot un ser dia que cada dia? Cada dia hi hagi algú fent una sarsuela. Com és que passa en aquest edifici? Sí. Què passa? Oh. Sempre hi ha un, vas pel carrer i ve una olor de sofregit molt bo que penses on hauria d'entrar ara per cardar-me això. Això és veritat. Hi ha gent que fa sofregits molt bé. Molt bé, Però llavors igual vas a tastar-ho i no val res. Però des del carrer impressiona. Jo crec que és gent contractada que fa aquell sofregit. Després el llencen, El llencen. És només perquè... Són com NPCs d'un videojoc. És per fer emprenyar la gent del carrer. Sí, és així. Mira, l'Aina de Santa Oliva té una pregunta. Aviam, Aina, què passa? Bona nit. Bona nit. Bueno, avui som dijous, ahir era dimecres de cendra, després de Carnaval. Ostres, sí senyora. La pregunta va relacionada per aquí. Com és que fem l'enterrament de la sardina quan realment cremem el rei Carnestoltes? D'on ve aquest nom? Ostres, l'enterrament de la sardina. Ja l'hem liat. Jo no hi entenc de... Ja l'hem liat. De Carnaval no hi entenc. És que jo tampoc, No hi entenc. No m'agrada el Carnaval. No t'agrada, No m'agrada el Carnaval. A mi tampoc. No m'agrada, prou ja. De... Sí, com no, és que no m'agrada. Gent disfressada. És que no m'agrada, no ho suporto. Ja està. És una cosa així, ja està. Lo de l'enterrament de la sardina... Però ahir no ens vam pas disfressar. No, encara. No. Ja ens disfressarem. No sé quan toca. Ahir, de totes maneres, era 14 de febrer. Però a l'escola ens hem disfressat, A l'escola sempre, perquè van per davant, a l'escola. Els primers carnavals són a l'escola. Després arriben els dels pobles diferents. I els dels pobles ja s'ha... S'ha atacat a molts pobles des d'aquí, s'ha atacat a Torelló, a Solsona, etcètera. Bueno, Torelló està bé, Torelló està bé. Per tu està bé. Hi ha altra gent que tu ho troba excessiu. Torelló és excessiu? Home, sí. Si ets pare d'un adolescent, és excessiu, Torelló. Torelló és excessiu. Però jo he viscut alguns carnestoltes, els de Roses, per exemple. Déu-n'hi-do, també. Déu-n'hi-do com hi van molt forts. Però això que diu la Neus és veritat. Música molta forta. Comparsa. Sí. Gent en una edat que no té edat de poder... I estic sent edatista ara mateix, Edatista. Però, edatista. Edatista. Roba molt senyida, moltes ganes d'ensenyar coses. Molt de fred. Molt d'home amb ganes de vestir-se de dona en aquell moment. Això sí, també. Un home que ha manifestat durant l'any una actitud masclista. Sí. Totalment. Sí. I després... Cada cop i volta es vol posar uns pits i un tanga. Sí. I una faldilla arran de figa. I que van dir, aguanta, i van ensenyar el paquet. Jo, perdoni, a mi aquesta gent no m'agrada. A mi em desconcerta. I el Carnestoltes passa molt. Això passa. De fet, a Torelló hi ha un dia dedicat al canvi de sexe directament. No. Que fan... Però molt mal portat, no? Senyoretes i senyorots, diguéssim. I hi ha una passarel·la, homenots en diuen ara. Abans, originàriament, eren només senyoretes. Llavors, en comptes d'abolir les senyoretes, van dir, ho farem equitatiu, farem senyoretes i homenots. I hi ha una passarel·la i la gent desfila allà, les dones vestides d'homes i els homes vestits de dones. Però és que això no és així. Ja, però és que se n'hauria de parlar detingudament d'això, perquè quina roba és d'home, quina roba és de dona, bueno, no sé què. Ja comencem, aquí jo veig massa problemes. Que cardin el que vulguin, la gent. Sí, tireu confetis a casa vostra. El que sí que heu de fer és deixar una mica més de distància entre carrosses, que si no es barregen les músiques. Aquest és el gran problema. Sí. Deixem-nos això. A mi és el que m'atabala més. El problema és aquest. Tens tota raó, Peyu. Quan vas a veure una rua... Xicom, patint, cunc, quinc, pint, cunc... Jo és que ja estic veient aquella gent amb aquesta música, amb el barret... De majoret. Barret de copa de majoret de lluentons. I aquelles senyores. Allà. I han quedat. Vinga. Han quedat les carnisseres. Sí. S'han fet una coreografia. Sí, queden per fer... Alguna balla molt bé i d'altres menys. Menys. La de davant... Si mireu sempre les de darrere, que això sempre fa molta gràcia. És que... Gaudiu. No hem contestat massa bé la pregunta, però és igual. És veritat, que no ho recordo, però ja està. No sé què passa amb la sardina. Segur que és algo religiós. Ai, sí, l'Aina ha preguntat. No és gens religiós. No. És dimecres de cendra. I després que preguntes ja ho saps. Exacte. No sap d'on ve el nom. Ah, la sardina, bueno, el xat... S'enterra la sardina. Segur que li treuen la tita a algú i enterraven la tita i li deien sardina. A mi, com sempre em passa amb aquestes festes,
les festes que no tenen una data pròpia... Això em posa fatal, molt. Això ho portem fatal, sí. Això. És el segon cap de setmana de no sé què... No. Quan va passar allò de Jesús? El 14 d'abril. Doncs expliqui. Ja expliqui. I aquest olor de col, que aquest està venint ara col, mateix... Estic quedant, m'ha perdut. És perquè el meu pare està fent trinxat a dalt. El Búnquer és un programa escrit des del privilegi. Des del privilegi de tenir uns oients com vosaltres. Hola, molt carinyós, molt bona nit. A veure, la pregunta o el comentari és pel Peyu, perquè estava el mateix problema que em trobo jo. A veure. Crec que, bueno, no sé. Igual no, però vaja. Bueno, aviam. He anat a comprar uns texans, els clàssics texans de tota la vida, sí. I nois, costa perquè arribes a la botiga i trobes de tot, menys el clàssic de tota la vida, que és fàcil, eh? Un texà com el de sempre. Doncs no. En trobes que t'apreten per tot arreu, que ja m'explicaran un texà apretat per tot arreu. Ah, que et penja mig cul per darrere, l'altre et cauen els pantalons, l'altre trencats, l'altre descolorits. El que no hi ha és el texà normal i clàssic de tota la vida. No sé si... Si em penyen d'aquest problema també l'hora de buscar texans o d'alguna cosa em passa a mi. Vinga, bona nit a tothom. Per què ho ha focalitzat no a la meva persona? Què passa amb els texans? Que potser et vas queixar un dia. Que tens un problema de texans. No, no m'he queixat mai, però si és veritat que ara hi ha molts models diferents. Peyu, mira, què? Preu aixecar. Aixequem. Els pantalons més normals del món, els voleu veure? Sí, aviam. Aviam. No, això no és normal. Això no és normal. No, això no és normal. Aviam, aviam. No, no, això no és normal. No, això és allò de muntura alta, que no... Muntura alta! És un cavall! No sé com es diu, però... S'està suïcidant en seriós. Muntura alta. No sé, no, no. Jo ho veig ben normal. No, aquests no són normals, no. Els normals són els normals. Però què? De tota la vida. Que arriben just a la cintura... Ni més amunt ni més avall. A la cintura o al maluc? A la cintura, I doncs et penses que tinc la cintura, jo? No, això ho tens massa amunt, tu. On tinc la cintura, jo? Passa que té molt poca cintura, la Neus. No, però això està massa amunt per ser un texà normal. Li sobren dos dits, ha d'anar més avall. Ah, els dos dits aquests, perdona, ara li va fer dalt aquests dos dits. Bueno, en fi. És igual. Bueno, entenc la preocupació d'aquest senyor. Però el que seria el texà de dona... Sí. Hi ha moltes variables. Això és veritat, eh? Però molt estranyes. I la clàssica, la normal, la meva xicota li passa que busca texans i li costa molt trobar normals, texans normals. Però és que què entenem? Perquè deixeu de fer servir aquesta paraula. Els de sempre. Els de sempre. Si vols, traiem normals per els de sempre. Texans dels de sempre. Dels de sempre. Llavors hi ha altres... Que baixen rectes. Hi ha uns que es diuen mom fit. Què és això? Yes. Els de sempre. És veritat. Són els de sempre. Mom fit són els de sempre. Qui ho ha dit? L'Aina. Jo en tenia uns de mom fit. Mom fit. Els pots portar, encara que no siguis mare, pots portar els mom fit. I si ets home? Pots portar un mom fit? També, depèn de com et sentis. No hi ha daddy fit. Sí que és veritat que n'hi ha d'estripats, de campanats, de no sé què, això és veritat. I els skinny, no t'agraden aquests? Aquests, els skinny, molt arrapats. A mi m'agraden aquests. Aquests que porto jo són bastant skinny, eh? Sí, però perquè cardes... Perquè cardes uns bons bessons, tu. Uita, uita. Aquests crec que són normals, però com que cardo aquestes cames han quedat skinny. Han quedat skinny. Eren normal, però a tu et van skinny. Com són normals? Com en Marc Ribas. Sí. Que qualsevol... Tot és skinny. Sembla que vagi amb malles, tu. Perquè es parla molt dels braços, però quines cames carden Marc Ribas, tio. I tot allò cuinant i prou. És que pesen molt les olles, eh? Has de remenar molt fort, no? És tot ferro colat, suposo. Sí, és curiós, eh? Neus, no sé si algú va fer alguna pregunta. Sí, mira, la Desiré de Sant Feliu de Guíxols. A veure. Hola, bona Hola, nit. Hola, Desiré, què passa? Ets farmacèutica, Desiré. Sí. Bueno, ja està, és una dada. L'any passat vaig ser tieta i tinc una pregunta sobre bebès. Sí. Val. Per què els agrada tant fer el cucú? I quan també ho fas, més riuen. Ah, no sí. Paren de riure. Lo de tapar-te els ulls i... Sí. I ho vas fent i comencen a riure més i més i més. És veritat. Com addictiu. També no els hem donat cocaïna, eh? Vull dir que... No. Els agrada això perquè l'alternativa... Sí. No ho feu. Clar, la vida d'un bebè és molt avorrida. Llavors qualsevol cosa es conformen també. Llavors qualsevol merda és bona. És com... Sí. A mi, els nens, quan vaig amb els petits, es ponen sota la taula a algun lloc i se'ls veu molt, perquè van amb colors llampants. I tu has de fer... Ai!
on són? On són? I riu, estan contents després, Déu meu. Però, bueno, és això. Sí. Tanta gràcia, però és molt curiós, això, el cucut, perquè tu continues sent-hi. Vull dir, ell et deu. Igual s'està encardant de tu, Sí, perquè pensa que cal. Què fa aquest idiota? Porta 12 vegades tapant-se els ulls i tornar-los a ensenyar. Sí, és idiota. Sí, sí, sí. Clar, clar. Hi ha un moment que es carda a plorar, que és quan diu, i aquest m'ha de cuidar. Aquest idiota. Aquest. Clar, clar, clar. La meva filla no suporta la pressió de l'amagada. Quan s'amaga... Sí. Es delata ella mateixa. Ostres. Se'n va amagar i comences... Vinga a buscar i... Sóc aquí, sóc aquí, sóc aquí! No, ostres! Dos segons dura l'amagada. Ostres, saps? El meu fill petit, en Jan, sí? No sabia, al contrari, no sabia mai acabar la partida. S'amagava molt bé, ostres. No sortia mai. Hòstia. Tu, prou, s'ha acabat la partida. Jo l'havia trobat i dic... Prou, o sigui, és que estan berenant els teus amics ja. Hagués pogut venir una guerra, i amaga't, o no, i s'amaga i aguanta. Aguantant allà, eh? Seria el de la vida és vella. El nano aquell. I tant. Sí. Ja està, perfecte. Saber-se amagar està bé. És una bona cosa. Bueno, feu l'idiota lo just amb els nens petits. Que puguin riure una mica de vosaltres i ja està. Hi ha gent fent unes coses a vegades també. Que amb els petits? Amb els nens, sí. Mentre no facin cucut a la tita o coses d'aquestes... Home, ojo, que hem anat molt lluny, eh? Això on te passa, això? Bueno, no. Bueno, t'ho diria, on te passa, això. Ep. Bueno, hi ha institucions, d'acord? Ah, sí. Que no són l'escola, ja us ho dic. Vaig anar no fa gaire al Museu del Vaticà. I ara no sé què ha vingut, això endavant. Està bé, aneu-hi. És curiós, curiós. A més, només val 50 euros i... 50 euros entrar? 50 euros. Però pots visitar la Capella Sixtina i tota la mandanga, sí, no? Sí. Ah, sí, i què? Et va agradar? Va agradar, sí. I tenen tot de coses que no han tornat mai aquí, les van robar, que està molt bé. Sí. Està molt bé, però almenys ho tenen tot al mateix lloc. Sí, està tot ordenat, que també si haguessis d'anar voltant a Egipte i tot arreu. No, està millor que ho tinguin ells. Sí, molt bé, perfecte, doncs. El Búnquer, el programa de ràdio favorit dels intel·lectuals catalans. I també el teu. Hola. Som la Laia i la Judit, de Berga i de Vic, i us enviem ara aquest àudio perquè acabem de sortir de l'assaig general de l'espectacle que fem demà al Teatre Romea de Barcelona. Perquè tot es fa a Barcelona. Exacte. I el fem només demà, vull dir que... Ja... No som prou importants. Exacte, encara. Vull dir, no teniu temps de venir. No, I és un cabaret que tracta sobre les opressions. Hem escrit escenes pròpies sobre el que ens oprimeix a nosaltres en el dia a dia. Llavors, la pregunta és... Digue-la tu. Què us oprimeix a vosaltres dia a dia? Exacte. I no si va a l'Espanya, que no. Ja ho sabem tot. Ja ho sabem i ens oprimeix a tots, vull dir, no compta. Ja està. Bona nit. Carai, tu, han fet una falca d'un espectacle que ja no s'hi pot anar. S'agraeix que diguin, ja no podeu venir. Perfecte. No, no per la qualitat de l'espectacle, sinó perquè no ens obliguen a anar a cap lloc. No ens oprimeixen. Saps què oprimeix? Què? Bueno, ara t'ho diré. Ara t'ho diré, el que oprimeix ens oprimeix a tots. La gent que pren decisions, com per exemple, casar-se. Sí. I haver d'anar tu en aquell casament aquell dia. Sí, home, sí. Estàs venut, eh? Estàs venut. Quina és la teva política amb els casaments, Peyu? Jo ja dic que no hi vaig. A cap! Bueno, i... I tens problemes? Parlem-ne d'això un moment. Per què? Que us han convidat a un casament? És que jo he dit que no, per primera vegada, eh? Ah, no, jo he dit que no diverses vegades i no ha passat res, la vida segueix, Ah, no, jo m'ho penso, per mi sí. Però no sé si he perdut una amiga ara, No! Segur que no. No, i si l'has perdut és que no era tan amiga. D'acord. Ja està. Si anem per aquí, ja està, tema ja tancat. Ja està, ja està. Tema tancat, No, els casaments... Jo ja he dit que si va no cal regalar res. Això és el primer. Si t'han convidat és perquè hi vagis tu, no per un regalo. I si ella ha decidit gastar-se 300 euros amb el cobert és problema seu, jo no ho he decidit. Molt bé. I ja està, jo ho faig així. Fantàstic, d'acord. De moment m'ha anat bé. No anar-te gaires, tampoc. Molt bé. I t'oprimeix alguna cosa més? No m'oprimeix gaire res més que el que ja han comentat aquestes noies. Sí, estem oprimits. A mi m'oprimeixen els calçotets cada cop més. Sí? Ah, sí? Em sento cohibit. Jo vaig anar a comprar calçotets no fa gaire. I tu? Anar-hi en persona, no els vas comprar per Amazon ni res d'això. No, en persona. Al comerç local, Al comerç local. Molt ben fet, home. Al comerç local, Andorra. Sí. Sí, clar que sí. Però... És local, és local. És el seu local. Sí. El seu local. Sí, tant. I tu, va costar molt trobar una M, Totes les... Només quedaven XLs, L's i XXL's. Sí, quin rellam de cul que carden a Andorra. La gent carda un bon cul, No, al revés. O bona tita. Només quedaven les talles grosses. Ah! La M va molt buscada. La gent està fit. Està fit.
Dibuixets? No, no, llisos. No. Jo, els calçotets llisos, sempre. Ah, sí? Sí. Calçotets llisos, de diferents colors, però llisos. Vale, vale, no t'enfadis, no t'enfadis. I pocs problemes. És que no sé per què la roba de les dones interior és sexy i la dels homes és divertida. No acaba d'entendre. És tan mentida, això? Oh, bueno, anda que no. Les calcetes de la regla t'asseguro jo que són zero sexis, eh? Hi ha tota una línia de gent treballant per fer roba interior sexy de dona. Sí, això bueno, sí, clar. Que en el cas dels homes no existeix. Això és veritat. En el cas dels homes... Mira, perquè, com seríem? Transparències? Ai, no sé. Mira, hem ficat dibuixats perquè faci riure. No, riure no ha de fer. No ha de fer riure, això, senyora. O senyor, qui ho faci. Això ha de ser sexy, com l'altre. Sí? I com serien uns calçotets sexis? No ho sé, però amb unes blondes, unes coses. Per què no? Per què no? Per què no? Em vaig veure uns que tenien un forat al mig. No sé si ja, sexy, això sí que es fa. Carai, no, no sé si carai, carai. En fi, ho hem de deixar aquí perquè ens arriba una notícia d'última hora. A veure, notícia des del Departament d'Ensenyament que acaba d'anunciar que d'aquí a 2 anys modificarà els exàmens de selectivitat. Vol eliminar la nota final de l'examen. Què dius? L'executiu explica que la mesura s'ajusta a les peticions de l'alumnat, que es queixava que el sistema de notes el suposava una angoixa molt gran que afectava la seva salut mental. Ah, així doncs, a partir del 2029, els exàmens de selectivitat no es valoraran amb un número, sinó amb notes del professorat, com per exemple, si t'hi esforces, pot ser el que vulguis, no defalleixis, o l'important és intentar-ho. Llavors, per entrar a medicina necessitaràs, per exemple, un no defalleixis. Exacte. De color verd, poseu un color verd. Molta il·lusió. Endavant. Molta il·lusió, Josep. Bé, nosaltres ho deixem aquí. Tornem, com sempre, a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu-siau.